El negoci familiar va començar als anys 50, quan el meu avi bueno, portava el carretó amb els animals a les Rambles, muntava cada dia la parada. El meu pare va començar acompanyant el meu avi. I ja quan va acabar d'estudiar als 14 anys, no, com tants altres pares llavors, doncs em va posar a treballar a la Rambla i fins avui ha seguit així. Ja més endavant jo, bueno, al principi feia estius, compaginava amb els estudis i al final m'hi vaig enganxar també. No?